el bell paratge del Caló d'en Busques, acompanyats per la lluna plena i la música, òpera clàssica i sarsuela en una nit d'estiu que va comptar amb veus privilegiades. El tenor Francisco Corujo, que ha cantat amb grans com Plácido Domingo, va arribar en llaüt i es va unir a la soprano mallorquina Maya Planas per interpretar el concert. Damunt l'escenari, set músics de renom, dos ballarins i la banda de música de Santanyí. Pretén ser un referent, però volem que sigui un concert molt popular. Vull dir, amb obres, àries d'òpera i romances de sarsuela, però molt conegudes. I per això pues, comptem amb un grup de músics de luxe, realment. Música, cultura i bellesa fusionades amb una finalitat solidària, recaptar aportacions econòmiques voluntàries destinades a diverses entitats benèfiques o socials. Esperam que la gent que avui ens acompanyi disfruti tant els turistes com els residents, que és el nostre objectiu, que Santanyí s'escrigui en majúscules en cultura i que avui vespre sigui un vespre gran dins la música de Santanyí. En total es varen interpretar de 7 temes, en el que ha estat el quart concert del cicle programat per aquesta tercera edició del festival.